Bueno, bon dia a tots. Moltes gràcies per ser-hi en aquesta jornada, no solament la gent que està en presencial, sinó la gent que està en modo telemàtic, online. Jo crec que la participació ha estat un èxit, no? Agrair al Centre d'Estudis i a l'Observatori i l'organització d'aquesta jornada i de les investigacions, de la recerca que s'estan portant a terme, no? I a veure, jo he fet algunes notes al llarg de les exposicions. Jo crec que hem de felicitar a les investigadores. Jo crec que han fet una aportació en quant a continguts, que ara explicaré el sentit de tota aquesta feina que estem fent, no? Les experiències que s'han constatat també en la jornada com a experiències vitals, no? Les aportacions i en especial a Àngela i Marina, no? El seu testimoni que han explicat, agrair-les que s'hagin posat aquí per explicar-nos la seva vivència i la seva vida, les seves expectatives de vida, no? I agrair també a les internes que s'acompanyen avui en aquesta sala, perquè jo penso que aquest projecte és un projecte de totes i de tots, de totes les persones que treballem o d'alguna manera o una altra estem al sistema penitenciari català, professionals, diferents operadors, entitats. Per mi, tot, qualsevol professional o persona que s'apropa a col·laborar amb nosaltres ha de tenir participació i ha de tenir veu i ha d'opinar en tot el projecte que s'està presentant i que jo penso que serà interessant en un futur en el sistema català, no? Tot això, a veure, jo volia d'alguna manera recordar que i em feia algun apunt i la Gemma, la subdirectora general, no? I té raó en l'apunt que em feia, i és que nosaltres tenim d'entrada, he de dir, uns professionals treballant al sistema penitenciari del ja recorregut en grans capacitats, amb una experiència acumulada important, que jo penso que seran la part troncal de tot l'abordatge que estem portant a terme, faré en quant a la perspectiva de gènere i intervenció penitenciària en el present i en el futur, però també necessitem de la participació de la societat, de la comunitat científica, de les entitats i de tots els operadors. D'aquí a que, quan en el seu moment es va plantejar abordar la perspectiva de gènere en l'àmbit penitenciari, i no solament pensem en dones, pensem també en els centres penitenciaris d'homes, jo penso que en els homes tenim molta feina a fer també, no? Perquè els homes, jo penso que, i sobretot en persones que estan privades de llibertat, que estan complint determinades condemnes relacionades amb delictes contra la llibertat sexual o, bueno, d'aquest tipus de comissions de delictes, jo penso que hem de treballar molt, o a vegades temes culturals també, hem de treballar molt la visió que tenen de la dona, el respecte, el tracte, la consideració com a persones, no? Més enllà del sexe, no? I tenim molta, molta feina a fer, no? Jo crec que per completar tota aquesta feina, el que va plantejar-se la Direcció General i la Secretaria, conjuntament amb el Centre d'Estudis en el seu moment, és crear un macroprojecte d'investigació en el que en el seu moment es plantejava abordar les necessitats criminògenes, la reinserció, la qualitat de vida de les dones a la presó i les bones pràctiques, perquè també les tenim, no? A partir d'aquí, s'han engestit diferents equips d'investigació, que són els que ja coneixeu avui, que s'han presentat tres d'ells, no? A més, en aquest any ja tenim en curs equips d'investigació treballant amb equipaments, itineraris especialitzats, salut mental i drogues, sistema disciplinari, el problema que tenim dels suïcidis, que de tant en tant, per desgràcia, se'n dona un cas, i és un abordatge interdisciplinar, no solament del personal penitenciari, aquí n'hi ha més operadors, salut, bueno, jo penso que hi ha molts operadors que han de treballar per la prevenció del suïcidi i l'ajuda de les persones que en algun moment tenen aquest tipus d'ideació, aquest tipus de problema, no? I currículums d'activitats. Aquestes recerques s'estan treballant i en properes sessions es presentaran. Tot això per què, no? Per complementar el que jo comentava a l'inici, aquí tot això ha de concloure en una proposta de model d'intervenció i planificació respecte a les dones que estan privades de llibertat. O sigui, la idea de tot això és crear un macroprojecte que ha de concloure en un pla específic per a la població penitenciària de dones, no? Tenim una finestra d'oportunitat que és el pla funcional i el projecte del nou centre penitenciari de dones,
que serà en principi serà la ciutat de Barcelona. En aquest projecte volem incorporar... Jo he sentit moltes coses que s'han dit avui, no? I tenim en ment, però no des d'una vessant política, també des d'una vessant tècnica, volem incorporar avanços importants i noves formes d'executar la pena de privativa de llibertat en la dona, en concret en la dona, perquè entenem que n'hi ha marge de canvi, de millora, i he d'incorporar nous valors, no? Nous valors en la manera d'atendre aquesta forma d'execució de penes. Pensem, a veure, jo com a reflexió, a vegades amb companys comento, a Espanya, a Catalunya, tenim un sistema penitenciari que es basa en una llei orgànica general penitenciari que és de l'any 1979 i un reglament que és del 1996, amb algunes reformes, no? Però, clar, penseu que quan el legislador va articular aquella llei, que era una llei molt, molt progressista en aquell moment, molt avançada, jo penso que per això ha permet que perduri tants temps, els valors socials no eren els que són ara, la sensibilitat no és la que tenim ara, la vida ha canviat molt, parlar, per exemple, de trucades telefòniques, n'hi ha noves tecnologies que s'han d'introduir, aquestes noves tecnologies poden ajudar fins i tot a fer que la vida en privació de llibertat sigui més lleugera o més en contacte amb la societat. Per què no? Perquè hem de privar la gent privada de llibertat de tenir contacte amb el món virtual, per exemple, no? Altres formes de producció, per exemple, se me n'adona, amb la pandèmia s'ha introduït el sistema productiu del teletreball, per exemple. No sé si en un futur s'haurem de plantejar introduir aquest tipus de producció a centres penitenciaris. En definitiva, hem d'abordar una altra manera de fer, d'executar aquestes penes privatives de llibertat. Aquesta norma que comentava sí que és una norma que es va legislar en el seu moment, però malgrat això, i jo crec que en algun moment s'ha d'abordar una gran reforma, malgrat això, jo crec que tenim marge per poder fer coses en aquest context normatiu, per fer avançar, poder avançar, no? I creiem que, de fet, quan ja fa molt de temps es va fer un projecte d'una tentativa de construcció de presó, senyores d'Orton, ja es va fer un pla funcional, que en aquell moment era un pla funcional molt, molt avançat en relació al que comenten ara. A veure, podem introduir elements nous en quant a la qualitat de vida, la manera d'organitzar la presó, la manera d'interrelacionar tota la gent que en aquest espai conviu, internes, també professionals, i hem d'explorar una nova forma d'executar penes. I sobretot el que no hem d'oblidar mai és que la pena privativa de llibertat no solament s'executa en el règim ordinari, sinó que també s'executa en el règim obert. Llavors, hem de fer un esforç, i estem fent-lo, per treballar, per afinar molt i incrementar el medi obert i totes aquelles persones que estan complint una pena privativa de llibertat, que tenen unes condicions legals que ho permeten, que s'estigui executant la pena privativa de llibertat en la comunitat, no en règim ordinari. Hem d'explorar aquesta, de fet ja passa, però fem una mica d'autocrítica com a direcció general. Jo crec que encara tenim marge per poder incrementar més persones a aquest medi obert. Jo crec que sí, no? Jo crec que la idea, al final, és aquesta. Molt properament se constituiran grups de treball per començar a treballar el nou pla funcional del Centre Penitenciari de Dones de Barcelona i totes aquestes investigacions i recerques formaran part de tota la informació i de tota la tècnica i tota la documental que nosaltres haurem d'analitzar, no? Tenim davant nostre un repte i tenim insisteixo, una finestra d'oportunitat per provocar un canvi real, tangible, important, en la forma d'executar penes privatives de llibertat en dones. I jo estic molt... Bueno, jo he sentit coses avui en quant a valors, en quant a sentiments, en quant a problemes, vivències de vida, dificultats amb els nens, amb les famílies, que, bueno, jo, que tant a la Secretaria com a la Direcció General compartim plenament i que us assegurem que apostem per intentar arribar-hi a una situació diferent a la que tenim ara, perquè, insisteixo, tenim molt de marge de millora, no?
I bueno, jo ja no insisteixo més, una mica tard, us agraeix, insisteixo que agraeixo molt la vostra presència, perquè la vostra presència implica que tenim persones interessades en col·laborar i en treballar en tot aquest projecte, i fins d'aquí uns temps que treballa. Tornarem a trobar-nos per escoltar les conclusions de les següents investigacions i recerca que s'estan portant a terme actualment. Moltes gràcies a totes i a tots. Que tingueu un bon dia. Gràcies.